més de 200 jugadors i jugadores d'arreu de Catalunya i 40 equips provinents de les diferents lligues que organitza la Federació Catalana de Bitlles i Bowling van participar al 7è Campionat de Catalunya de Clubs de Bitlles Catalanes, el més gran esdeveniment de la temporada de bitlles, que va tenir lloc a Badalona, la capital de la cultura catalana 2010, i en el que l'emoció va ser constant en aquesta macrocompetició. La competició ha sigut un nivell excepcional. Per què? Doncs perquè el camp estava en molt bones condicions, el Club Badalona ha fet una feinada impressionant, amb la col·laboració de l'Ajuntament també, i els resultats esportius, com que el terreny estava molt bé, ha sigut molt alt, que hem vist la final, que s'ha decidit per un punt, a l'últim llançament. Per tant, vol dir que hi hem tingut unes bones condicions tècniques per poder jugar a aquest esport. Els millors clubs catalans de bitlles catalanes es van entregar a Badalona en una de les cites més importants del calendari pels equips catalans, tots ells amb ganes d'exhibir el seu millor joc i aconseguir així un lloc per a la gran final. Consisteix en una classificatòria d'equips de la Lliga Nacional, de primers de primera divisió, dels diferents territorials i diferents opcions de participar, que siguin 40 dels equips que juguen avui i es classifiquin pels 5 finalistes. Però tot i que els 40 equips presents a Badalona ho van posar tot de la seva part per ser un dels 5 finalistes, poc van poder fer contra el que a la postre es mostraria com el millor club de Catalunya, el Club Bitlles La Galera Free Power, format per Vicent Albiol, Gerard Albiol, Joan Lleixà, Joan Josep Ferreres, Jordi Gilabert i Enrique Palacios, que es va proclamar campió de Catalunya en una final de màxima emoció en la que van aconseguir un total de 390 punts, un punt de diferència respecte al segon classificat, el Club Bitlles Llofriu, format per Josep Alsina, Antonio Velasco, David Reches, Òscar Pont i Manolo Velasco, que ho van posar tot a Badalona, però al final de la partida veien com el triomf se'ls escapava de les mans per només un punt en un dels campionats de Catalunya de clubs més igualat en els seus 16 anys d'història. La final ja ha sigut, doncs, la veritat que un espectacle impressionant, perquè a part del bon joc ha sigut molt emocionant i s'ha decidit per un sol punt de diferència. El Club de Bitlles La Galera, que fa 5 anys que guanya la Lliga Nacional, portava 2 anys seguits quedant segon de Catalunya, va ser campió de Catalunya l'any 2004 i avui ha aconseguit una altra vegada el 2010 proclamar-se campió de Catalunya. Realment tenen un equip fantàstic, amb el jugador més jove que ha participat en el campionat, que ha aconseguit una partida perfecta a la primera partida, en Gerard Albiol, 90 punts, i a la final ha fet una partidassa també, i realment ha estat molt emocionant i amb un nivell altíssim. Es demostra que les bitlles catalanes són un joc que atrau, són un joc que enganxa i que cada vegada el nivell està pujant més i més. I la veritat és que s'ha demostrat amb equips de gent jove com els Isaac Piquen i el Llofriu, que han aconseguit classificar-se per la final. Es demostra doncs l'empenta que té el nostre esport. Al final va començar l'acte de lliurament de premis en el que, a més dels vencedors del campionat, el Club Bitlles La Galera Free Power, van ser guardonats els jugadors més veterans, Matías Fontanet del Guinardó i Rosa Jounou del Tossal del Coro. I per altra banda, també hi va haver reconeixement per als més joves, Gerard Albiol de La Galera i Marta Soler del Ciuranenc d'Horta. Jo li diria que s'apuntés a les bitlles perquè és molt divertit. A més, pots jugar amb els teus avis o amb els teus pares, germans, amics, cosins, amb tothom i t'ho passes molt bé. I el seu futur es presenta encara millor amb un campionat del món a l'horitzó que pot contribuir a continuar l'expansió d'aquest esport arreu del planeta.